La cadena de supermercats Bonpreu i Esclat ha materialitzat fa uns dies la compra de la parcel·la de la zona comercial de l'Ametlla de Mar. Així es tanquen les incerteses generades durant mesos per la denúncia presentada al seu dia per l'exregidor de Ciutadans del municipi, que finalment ha retirat el contenciós administratiu que impedia tancar l'operació. Així ho ha avançat la Cala Ràdio. D'esta manera s'ha aconseguit desbloquejar la venda, la qual ha suposat l'ingrés de 2 milions d'euros a les arques municipals. La cadena disposa ara de carta blanca per ubicar-hi una gran superfície comercial i una benzinera i crearà una cinquantena de llocs de treball. S'ha pogut desencallar el tema de la compra-venda de la parcel·la del 22B1 i bé, és un tema que estava arrossegat de l'anterior mandat. Recordem que es va posar un contenciós administratiu en esta compra-venda i bé, des del primer moment en què vam entrar al govern s'han tingut negociacions i reunions insistents per poder treure este contenciós. Finalment ho vam aconseguir i fa uns pocs dies se va poder realitzar la venda. Hem tingut l'ingrés dels 2 milions d'euros, el que passa que, clar, aquests 2 milions d'euros, l'únic que tenim disponible ara mateix són 400.000 euros, degut a que l'altre restant, el 1.600.000, ja s'havien fet servir per l'anterior govern en obligacions del 2022, del 2023, etc. Per tant, bé, encara que sigui 400.000 euros, doncs bé, bons són.